Bueno, doncs comencem l'etapa d'avui. Bon matí per començar. Aquestes les etapes més xules al Camino, per no dir-te la mia. Doncs, arribant a un dels llocs més emblemàtics i mítics del Camino, abans d'entrar al Bierzo. Aquí la tenim, la Cruz de Ferro. Abans que es cristianitzés el Camino, aquí es venerava el déu Mercuri. Deixava una pedra que portaves a casa teva i la deixaves aquí en honor al déu Mercuri, protector dels caminants i peregrinos. I aquí veiem el senyor Tió coronant el cim. Libertad! Això que cau no ha pogut aconseguir. Mira quin paisatge, quin el solet. Doncs ja baixem i ara sí que sí a la meva estimada terra del Bierzolim. ¡Vamos allá! Manjarín. Quina llàstima, aquí hi ha banderes sempre, hi ha molt d'ambient aquí sempre. Una creu protectora. Doncs aquí és on te vull dormir algun dia. Bon dia! Aquí toquen la campana, els pelegrinos, els dies a boira de neu, perquè la gent no es perdi, com es feia antigament a l'època medieval. Ja tens sisat el Bierzo, eh? Estic a punt d'arribar i ja estic mig emocionat i tot. Tot d'alegria, eh? A més, aquí tens l'hoste. Què et sembla el paisatge, Cartió? Ara ja no et pots queixar, eh? Ara ja... Aquest banc jo m'hi vaig assentar una vegada. Aquí. Tens unes vistes. Mira quines vistes tens, tio. Te sentes aquí i et fots a mirar vaques. Vistes bierzanes, tio. Sí o no? Nos veo proposar bienvenidos al Bierzo. Acebo unos pobres més macos del Camino. De fusta. Super maco. Super maco. Super cool. Bueno, ja he arribat a Molina Seca, poble molt bonic del Bierzo. Caem a Neufraga.
Manda huevos. Aquí veiem pelegrí més hippie de tots. I molina seca. Tan maca com sempre. I aquí, productes al Bierzo, típics. Doncs, ja són la una i un quilòmetre ja arribem a Ponferrada i ja donem per acabada l'etapa d'avui. Entrant al Gran Bierzo ja. Albert Municipal de Ponferrada. Semblava impossible aquesta etapa. Ho hem fet.